El dia era clar, els camps respiraven pau, els infants jugaven, els pastors miraven el ramat. Però algú va assenyalar al cel, una ombra avançava devorant el sol, i el poble va callar. Els déus estan enfadats, ha arribat la fi. Feu sonar els tambors, enceneu els focs, que la llum no mori. Cridaven cap al firmament, pregaven amb el cor tremolant. Quan el sol s'amaga, qui tornarà la llum al món? Les muntanyes guardaven silenci, els ocells deixaven de cantar, i fins i tot el vent semblava tenir por. Passar els instants i de sobte una petita espurna va renéixer al cel. La llum tornava, els crits es van convertir en rialles. Els déus els havien escoltat, o això creien. Avui sabem que no hi havia cap monstre, cap déu enfurismat, només la lluna dansant davant del sol amb una precisió que desafia la imaginació. Però la pell encara s'eriça, igual que fa milers d'anys. Ja no toquem tambors per espantar la foscor, ara aixequem telescopis, càmeres per capturar aquell instant que uneix la terra, la lluna i el sol. Hem canviat les preguntes, però no l'emoció. Quan el sol desapareix, el nostre cor continua bategant amb la mateixa sorpresa que el primer ésser humà que va mirar al cel. Potser els antics no coneixien la resposta, però van sentir el mateix estremiment. I és que un eclipsi sempre en recorda que davant de l'univers encara sabem meravellar-nos.